TAC 12 avui tanca els programes especials que ha plantejat en aquestes eleccions el rectorat de la Rovira i Virgili. Portem ja dos dies coneixent de primera mà les principals propostes de les candidates i el candidat a ocupar aquesta cadira del rectorat. Avui li toca el torn a la Maria José Figueras, aquesta tarragonina de 66 anys i que el 2018 va ser la primera dona a ocupar el càrrec de rectora en la història de la nostra universitat, trencant també una altra de les dinàmiques. Normalment, els rectors duraven 8 anys, en aquest cas només va durar 4. El 1989 va ocupar la Secretaria General de la Divisió Setena de la Universitat de Barcelona a Tarragona. Maria José Figueras, benvinguda. Bona tarda. Aquests dies es parla molt de recursos humans. Té la seva lògica, també. Els altres candidats estan criticant molt la gestió d'aquest aspecte d'aquests últims 4 anys. Bueno, jo us tinc que dir que tenim una universitat envellida, però la universitat està envellida perquè ha sigut un procés llarg aquest envelliment. Penseu que hem entrat en una crisi, es va fer retallar els pressupostos a les universitats i durant aquest període del meu mandat el pressupost ha estat congelat, diguem-ne, per falta d'aprovació pressupostària. No? A pesar d'això, dius que hem aconseguit treure un relleu generacional, és a dir, tothom diu que hem disminuït 24 places, de fet, les places de temps complert, i és mentida. Nosaltres les hem augmentat només amb 5, perquè veieu que era quasi el que jubilava el que entrava. Però sí que és veritat que hem aconseguit dotar de 51 places de lector, que és el primer eslabó de personal acreditat que entra a la universitat, 100 places de personal investigador predoctoral en formació, que és quan comences la tesi, que és aquest personal novell que després com a investigador pot ser el que passi a lector. Hem aconseguit transformar per primera vegada agregats a titulars, necessitem funcionaritzar més la nostra institució i jo només voldria recordar que un dels candidats va estar durant, diguem-ne, 10 anys seguit, diguem-ne, vicerrector de personal, és a dir, i just amb els mandats anteriors, abans que canviés a la Generalitat. Per tant, aquesta trajectòria, aquesta plantilla tan empobrida, aquest augment d'associats, que ara sembla que s'atribueix al meu mandat, és un problema que s'ha tingut que utilitzar, diguem-ne, els associats han tingut la salvació de la universitat i els hem d'estar agraïdíssims. Sense els associats, quan la Generalitat no ens ha autoritzat a augmentar el pressupost i el govern central no ens ha donat més tassa de reposició, vol dir que quan la gent se't jubilava no et deixava que els recanviessis tots, sense aquesta estratègia de poder accedir als associats, la universitat no hagués pogut sobreviure. Per tant, el que jo tinc que dir és que tenir molts associats el que em fa és una rectora orgullosa i el que tinc és que seguir-los agraint, com vaig fer durant la pandèmia, a més de 1.500 associats, carta personalitzada, la gran tasca que vam fer per la pandèmia, tenint uns contractes temporals, a molt poquetes hores, un salari que no és un salari brillant i penso que el que ha servit és per tirar la universitat endavant. Hem parlat fins ara, però ara estem en unes eleccions que hem de mirar més cap allà. Com es pot solucionar tot això? Bé, això necessitem la solució, no està en les nostres mans. La solució està en les mans de la Generalitat, està en les mans de la Conselleria. Sense més diners de la Generalitat això no és solucionable? No és solucionable, no és solucionable, perquè nosaltres el que ens autoritza a augmentar aquesta despesa és la Generalitat. I portem tots aquests anys que no ens ha autoritzat a augmentar la despesa. Per tant, necessitem l'autorització de la Generalitat i també la intervenció del govern central. Hisenda ha de treure a les universitats la tassa de reposició. Què vol dir? Ara la tenim, cada 10 persones que se't jubilen en pots recanviar 12. Nosaltres necessitaríem que de cada 10 que se'n jubilin en poguéssim recanviar, no 10, 20. Per què? Perquè hem tingut molts períodes en què aquesta tassa era 0, o era 1, o era 3, és a dir, que era 1%, 30%, i hem anat progressivament augmentant. Per tant, Madrid controla el número de places que traiem i la Generalitat els diners que ens podem gastar. I això és un... Si aquestes dues coses no van alhora, la meva universitat, la nostra universitat, el que no té és suficients places diguem-ne, de relleu generacional, però el que no té és diners. La pesant diners en aquest moment és la més crua. El Pacte Nacional de la Societat del Coneixement, el que van firmar tots els agents socials i el que es va comprometre el govern, es comprometia a augmentar progressivament els pressupostos de les universitats.
hem reclamat per activa i per passiva aquest reconeixement d'aquesta necessitat, sobretot perquè estem perdent moltes persones, estem perdent molt coneixement que se'ns en va fora, i això volem captar talent, però se l'estem deixant escapar entre les nostres mans per falta de recursos. Vostè el 2018 va trencar força esquemes, ho dèiem també una miqueta al principi, la primera dona que s'asseia a la cadira del fins aleshores rector, ara ja és també rectora. Va fer un canvi de gerència, però això tampoc va sortir massa bé, perquè per raons diverses, durant aquest mandat, doncs la gerència també ha quedat una mica deserta. I ara proposa una doble gerència, si ho vaig entendre bé. És a dir, una gerent o gerent amb un gerent adjunt. No? Per què això? A veure, dius, no? La gerència anterior era una gerència de molts anys i, de fet, els rectors tenien molt poc impacte sobre el que passava a les places del personal d'administració i serveis. De fet, el gerent, per delegació del rector o la rectora, és el que porta les relacions amb el personal d'administració i serveis. En aquest sentit, dius que nosaltres vam treure, primer, el gerent que hi havia, era una persona que estava molts anys, havia fet unes estructures que no havia sigut dialogant amb nosaltres, molta gent estava molt descontents i jo no tenia cap mena de confiança en ell, però sabeu que a més va ser un gerent que va sortir per la nostra porta, després va entrar en un altre departament important i no ho comentaré jo aquí, la gent que ho vol saber ja ho sap, però dius que nosaltres vam convocar una plaça, vam tenir una gerenta, doncs, la veritat crec que un bon fitxatge, ella venia del Clínic, una persona molt preparada, potser una mica desconeixedora de la universitat. I per tant, què visualitzo jo ara? I ens va donar per una contraoferta, que clar, poder anar doncs, a la Cambra de Comerç de Barcelona com a gerent és algo que triplicava o duplicava, crec, el nostre salari. És dir, que una promoció molt bona. Per tant, volia dir que reconeixem... No va arribar 2 anys, no? No, bastant. Se'ns va anar el mes de novembre d'aquest any. Per tant, jo en aquell moment m'ha semblat que, vista on estaven les eleccions, no podia iniciar un procés de buscar un altre gerent extern. No? Hem treballat gràcies a una persona que ha sigut vicegerent de la universitat a dintre, que ha fet aquestes funcions i que coneix tota la universitat. De fet, ella ja tenia que estar jubilada, però ens ha acompanyat amb la seva, durant aquest i ha cobert aquesta necessitat que teníem temporal. Per què penso en aquesta dualitat? Jo penso en aquesta dualitat perquè algú ha d'estar anclat a la institució. Tu no pots, has de tenir la visió també del que es vol quedar, perquè penseu que almenys el càrrec de gerent fins ara ha sigut un càrrec eventual. Per tant, supeditat a que el rector o la rectora que entrés el podria canviar en qualsevol moment. No? És una persona de confiança, que probablement la figura aquesta eventual tampoc sigui la més estratègica, però és la que marca o hi ha hagut dintre de la nostra estructura. Dius que en aquest sentit el que és molt important que entri sàvia nova, és a dir, vingui gent de fora amb una visió dinàmica, empresarial, de recursos humans potents i tal i qual, però que les persones de dintre que tinguem sàpiguen d'on venim, perquè quan ve algú de fora diu, però com pot ser que tingui una barreja de funcionaris i laborals? Aquest lloc de treball tenia que ser de laboral i aquell tenia que ser de funcionari. I tu dius, perdoni'm, la universitat va néixer com a funcionària. I els laborals s'hi van incorporar doncs, com a començar amb els Mossos d'Estabulari o com els conductors de cotxes. I de fet, després hem anat fent una progressió cap al món de la contractació laboral perquè la pròpia política de Catalunya no ha sigut la de continuar la ruta funcionarial. I per tant, hem anat contractant i ampliant i han generat funcionaris i els funcionaris s'han quedat enrere i els laborals han sigut els que han envaït la transformació de la universitat. Llavors el plantejament que és una gerència de promoció interna? Jo m'agradaria que pogués ser algú d'intern. Però si no s'arriba a un consens d'algú d'intern, per mi no és tan important que sigui de dintre o que fora i qui sigui. L'important ha de ser què ha de fer. I aquest gerent el que ha de fer és fer un estudi, hem de fer un estudi en profunditat de la nostra plantilla actual. Hem anat creixent en competències i hem anat creixent en més activitats sense tenir en compte l'augment de personal. Ha hagut un augment de serveis erràtic. Quan s'han anat a posar els recursos, no s'han posat sempre, els criteris amb els que s'han distribuït no són clars. Hem de treballar amb la carrera professional del personal d'administració i serveis. Ara podem fer-ho. I nosaltres tenim gent que ocupa la mateixa cadira des de fa 25 anys, amb el mateix salari i el mateix nivell. I això és impensable.
I això és el que nosaltres volem canviar. Necessitem recursos, evidentment, però aquesta visió de que primer necessitem un model amb criteris objectius que ens marqui un full de ruta on volem anar. Això ho hem fet amb el personal docent i investigador, amb aquest nivell de distribució de diners interns, perquè no teníem nou flux, per tant, les jubilacions han nodrit les noves places que hem anat col·locant, però no han anat moltes vegades on s'havia jubilat la gent, han anat on feia més falta el relleu generacional. Però aquí és el que volem, un model que sigui el full de ruta. Jo, si acabés com a rectora i deixés això fet, me sentiria molt orgullosa. Això és una tasca d'aquesta nova gerència, però planteja també una gerència adjunta de recursos humans, aniria pel mateix... No, és que per mi això no pot ser una persona única. Això de ser un triumvirat, nosaltres diguem-ne d'alguna manera, és quasi quatre potes. Nosaltres tenim una cap de recursos humans que va guanyar la plaça, de fet la vam tenir que convocar dues vegades, perquè veieu que no tot ens ha sortit una mica amb la manera. Aquest gerent, gerenta i gerent adjunt o gerenta, que hi hauria aquesta dualitat, però si no es troba ningú a la casa pot ser perfectament de fora els dos, jo abogaria per això, i un comissionat del personal d'administració i serveis. Aquest equip de quatre, junt amb tots els que són els caps de els serveis, les subunitats i les seccions, serien els que han de reunir-se amb nosaltres habitualment, junt amb els sindicats, per marcar un full de ruta per la transformació que hem de fer de la nostra plantilla. Canviem de tema. Vostè està defensant amb aquesta campanya un nou model docent. Què passa amb el que hi ha ara? Bueno, jo crec que ja ho heu vist. Primer tenim una transformació digital. Nosaltres abans de la pandèmia pràcticament no teníem cap màster en línia. Ara, després de la pandèmia, en tenim 11. Per tant, estem oferint docència a distància a gent i podem arribar a molta més gent dels que arribaven abans. A pesar de ser una universitat presencial per la que hem d'abogar. Què és el que ha de canviar? La societat actual ens demana que, a més de conèixer els principis bàsics de l'àmbit en què estudia l'estudiant tingui una sèrie de competències i habilitats transversals. És a dir, sigui una persona empàtica, que sàpiga incorporar-se en un grup de treball, que tingui iniciativa pròpia, que sàpiga liderar grups. És a dir, hi ha tot un desplegament, quan mires la ODS, els desitjos que tenen les empreses, hi ha 10 habilitats bàsiques, que són les que tenien que tenir i les que veuen els empleadors que tenien que tenir els nostres estudiants. Què han de saber? Resoldre problemes. Què li queda més a l'estudiant? Estudiar memorísticament tots els ossos del cos, com fèiem abans, anatomia, ens els sabíem tots. Quan dubtes amb alguna cosa, li preguntes al Mr. Google i t'ho diu en 5 minuts. Ens hem de basar en la memorística o ens hem de basar en la capacitat de relacionar, de resoldre problemes, d'involucrar-te en la teva formació, en discutir temàtiques per avançar? Nosaltres aquest que es diu l'ensenyament revers, amb el que l'estudiant tu li dones una sèrie de directius i entre ells desenvolupen un tema i llavors entre tots situem els punts més rellevants, això de que el professor està a la tarima i tots estan escoltant, això està canviant. Aquesta transformació educativa necessita també una transformació digital i involucrar la qualitat. Nosaltres volem desplegar un pla de transformació educativa i per això creem un vicerrectorat ad hoc per això. No el teníem. Hem identificat que la societat ens demana una cosa nova. Hem identificat també que la societat ens demana que tinguem una implicació amb l'ocupabilitat. Hem treballat amb l'ensenyament dual. Estem treballant a través d'Aurora amb aquestes competències transversals, que ells també les tenen, pilars com l'emprenedoria social. Nosaltres hem de formar no bons professionals, sinó bons ciutadans que es comprometin amb la societat, que coneixin els objectius del desenvolupament sostenible, que estiguin implicats en aquesta transformació, que tinguin perspectiva de gènere i de diversitat i que estiguin preparats per afrontar amb tota la resiliència futura el món que venim a davant. No? També proposo nous instituts de recerca, com a quins? Bueno, nosaltres hem creat, avui estàvem parlant fa un moment, teníem una reunió amb ells, l'Institut Universitari RESCAT, que és un institut universitari que seria de, diguem-ne, transformació, canvi climàtic i transformació energètica. Val? És el primer que hem creat. Què hem fet per crear-lo? Hem agafat investigadors de 13, diguem-ne, de diversos departaments de la nostra universitat, que tots junts tenen grups de recerca potents, o no tan potents, però s'han unit sota un paraigües, que és aquest institut. Aquest institut ara té un coneixement amb el que seria el dret mediambiental, amb el que seria el que costa la transició energètica, el que és en si
des de la perspectiva d'enginyeria, aquesta transició energètica. Com hem de generar aquest hidrogen verd? Tenim experts en clima, que són els que han estat treballant des de fa molts anys amb aquesta vessant. És a dir, tenim pràcticament sociòlegs, tenim psicòlegs, és aquesta transversalitat, microbiòlegs, que són els que cada un pot aportar un gra de nena a un gran projecte. És a dir, fins ara tothom agafava i demanava un projecte del seu àmbit d'expertesa. Ara no. Els reptes són a Europa, en grans projectes de molts milions d'euros, que el que demanen és un coneixement de molts àmbits del coneixement. Nosaltres, a més de tenir que anar a buscar partners europeus que sàpiguen de cada cosa, o partners d'altres universitats, hem unit els nostres investigadors perquè treballin en aquesta captura i en aquesta visibilització de transformació que poden aportar. És un primer gra d'arena i bueno, necessiten un gran impuls. Nosaltres ara acabem d'enviar els últims requeriments que ens ha fet la Generalitat per consolidar-lo com a tal. Hem implicat, diguem-ne d'alguna manera, necessitem que s'impliquin les conselleries. La Conselleria de Canvi Climàtic seria molt important i hem estat presentant-los ja el projecte perquè aleshores això té un paraigües que rep finançament del propi govern i formaria passar a ser un institut cerca de recerca, com n'hi ha molts ja a Catalunya. No? Nosaltres ara comencem amb fons propis. I comencem amb gent que ja és potent amb els seus àmbits de recerca i el primer que hem de fer per veure que això és un èxit, aconseguir un primer projecte transversal. De tots o d'uns quants. Però això ja dirà que poden treballar junts, empoderar-se i donar solucions més àmplies a problemes concrets. Un dels cavalls de batalla del 2018, ens posem a les anteriors eleccions, va ser el nou edifici o no, de Ciències de l'Educació i Psicologia. Vostè va apostar per no aquell edifici que s'havia de fer al Campus Catalunya i amb el temps intentar arreglar l'edifici on actualment estan. Se'n penedeix d'aquella decisió? En cap moment. Penso que la vaig ser tan encertada, encara que tinc que dir-vos que m'ha tenit nit sense dormir. Perquè jo vaig caure, acabàvem de fer els fonaments, i estàvem a punt, de fet, ja, de la licitació, ja teníem el candidat, ja havia deixat un dipòsit a l'adjudicatari de començar l'estructura. Un projecte que valia 2,8 milions d'euros. Però, quan vaig començar a revisar el projecte en si valia quasi, amb tot el que necessitàvem de lligar, 20 milions. I nosaltres en Caixa en teníem 9,5. Jo vaig pensar, però com pots començar un projecte si no saps el que te passarà? Jo al gener li vaig demanar al secretari general d'Universitats, amb totes les explicacions que li vaig fer, li vaig dir, jo no veig com tirar endavant això, me podeu ajudar amb un cofinançament o amb dient-me on puc trobar recursos? I la resposta al mes d'abril, mentrestant em demanar molta documentació, jo la vaig estar col·locant, informes de l'assessoria jurídica, del Consell Social, de tothom, i la resolució que vaig rebre va dir, rectora, no la podem ajudar, en aquest moment la Generalitat no té diners. No? Evidentment que potser podem fer alguna estratègia de futur, però hi ha universitats que ho han fet. Si jo trobo uns inversors que me'l volen fer i després jo pago un lloguer, probablement pogués fer-ho així, s'ha fet alguns edificis. Però nosaltres, jo hagués vist aquella estructura, encara que me van dir l'altre dia que s'havia fet un camp de futbol mentre la pandèmia, a mi veure aquella estructura aixecada, com veiem la de tants edificis que quan aneu en qualsevol lloc no s'han arribat a acabar mai, mira, quan ho veig sempre penso en el que va passar. Però la realitat és que avui encara tenim aquesta mancança. Evidentment, però aquesta mancança la tenim des de l'època que el vicerrector Campallarès era vicerrector o que l'altra candidata, no? Diguem, la doctora Gisbert, era i és membre d'aquesta facultat, molts anys. I per què no han lluitat durant aquell temps? De fet, hi ha hagut, jo us tinc que ser molt franca, hi ha hagut dos intentones i en cada moment que s'estava a punt ha passat alguna cosa. Això és el que m'han dit les persones que nosaltres tenim de recursos materials. Hem entrat en una crisi i tal, però ells estaven darrere. Les persones que estaven a la Generalitat ens haguessin pogut donar solucions, no ens les han donat mai. Ja hem tingut un director general a la Generalitat i tampoc ens ha donat una solució. Jo el que vull dir-vos és que aquesta és la realitat. Què hi ha? Jo ara avui he estat allà. Doncs em sento contenta, perquè quan jo vaig entrar vaig dir, aquests quartos d'any no els podem tenir així, aquesta gotera no la podem tenir així, no podem que no hi hagi un lletrero ben fet de Rovira i Virgili. Aquí, aquest agirdanament, hem anat posant recursos i quan ara entres, almenys la cara és diferent de la que hi havia quan jo vaig començar i em sento orgullosa de veure-ho. I hi ha una adjudicació de 5, i pico milions d'euros perquè es pugui
rentar la cara amb aquest edifici. Hem tardat molt. Per què? Perquè mentre s'ha estat fent això, hem entrat en pandèmia. I la pròpia facultat, fins que no ha acabat de decidir el que li era més convenient amb aquesta remodelació, s'ha fet algo que és polivalent. Per tant, mai perdrem diners. Perquè després, amb aquesta polivalència, podrem incorporar-hi un servei si podem acabar allò que hi havia al Campus Catalunya. Tindrem que qüestionar-nos a la llarga si el Campus Catalunya és o no la millor solució. És un campus altament densificat. Els bars ja estan plens ara. El pàrquing està ple ara. M'ho imagino, però que em pensa, Maria José Figueres? Que no, no? Jo no us ho puc dir. Jo penso que ho hem de preveure, hem de veure els diners. Jo crec que en aquest moment les pròpies gent que està en aquell campus es posarien les mans al cap pensant que si ja no tenen un aulari molt apretat, si ja tenim un pàrquing que no tenim que fer-li una segona planta perquè el tenim ple, un bar que no arribem, uns sistemes de refrigeració que ara els canviarem gràcies a un ajut de transició energètica que hem demanat. No? Però necessitem, jo crec que hem de ser molt freds i valorar què és el que hem de fer cap al futur. Em sembla que m'ho ha deixat molt clar. Si ara vostè hagués de posar una botigueta i amb l'aparador dir d'això que ha passat en aquests 4 últims anys, òbviament els aparadors posem allò que fa més goig, no? Què posaria? Segurament el projecte de la vall d'hidrogen? Posaria la vall d'hidrogen? Posar una poteta, si em permet l'expressió, més enllà de la província de Tarragona i un campus a Vilafranca? No, no, aquest no el teníem previst, aquest ha sigut un imprevist, això, però està bé. Això ha vingut, però podríem posar també aquest aparador. Sí. I què em deixo? Bueno, jo crec que ens deixem l'aliança Aurora, aquest protop, diguem-ne, el ser una de les 41 aliances, penseu que només a Espanya hi ha 50 universitats, i d'aquestes molt poquetes tenen una aliança europea. Això és una porta a Europa, una porta a la transformació, a que els estudiants puguin formar-se en tots els llocs, que puguin fer un currículum, que tinguin credencials i microcredencials ad hoc que incorporaran amb una certificació europea de ciutadà europeu, que és el que vol Europa. Primer hem de generar consciència europea i projectar-la al món. Nosaltres relacions amb els Estats Units, amb els països asiàtics, ja en tenim, però el que volem nosaltres és enfortir-nos a Europa perquè és amb els que hem de fer aquesta unió. Ja ho veieu ara amb una guerra. Necessitem una major cohesió i un major compromís. I això és el que ens uneix. Jo crec que l'altre, l'àrea 5G del Camp de Tarragona. Vam aixecar la mà i tenim un laboratori experimental al nostre campus de Ses Salades que és el que servirà per explotar aquesta tecnologia 5G, per obrir-la a la ciutadania, a les empreses que entrin dintre del nostre campus. Jo crec que què és, per el que em sento més orgullosa, de com amb tots els nivells que jo vaig heredar a una universitat estaven molt bé. La nostra universitat és una universitat que ha fet els deures sempre, ha tingut una implicació al territori, ens hem de sentir molt orgullosos. I què hem fet nosaltres? Simplement potenciar-la més enllà. Hem posat una oficina de captació de projectes europeus, n'hem aconseguit més. Hem posat més doctorandos, hem produït més tesis doctorals. Això ens ha donat 5,5 milions d'euros. Madrid ens ha vist i ens els ha donat per captar, i més ara tindrem personal postdoctoral, que és una altra de les ambicions que tenim. No? 3,3 milions del programa Investigo. Això també és per la nostra visibilitat. I tot això s'ha aconseguit ara. Per tant, jo crec que hem de ser tots molt orgullosos, guanyi qui guanyi. El que ha de pensar és que tenim una gran universitat i la nostra missió ha de ser seguir mantenint-la. No ens hem de desprestigiar uns als altres. La nostra missió és empoderar-nos amb el que tenim, amb el que està ben fet i seguir tirant-ho endavant. Hem de ser breus perquè se'ns està acabant el temps. Si vostè és reescollida com a rectora, quina serà la primera decisió que prendrà quan es torni a seure a la cadira, que de fet suposo que no l'ha degut abandonar encara? No l'he abandonat. Jo crec que la primera decisió, ja l'he promès, de fet, en tinc moltes, però la primera és pensar en el desplegament de tota aquesta estructura vinculada al personal d'administració i serveis. Aquesta és la primera. És a dir, marcar un full de ruta, jo no necessito saber ser la diagnosi ara en aquest moment de quin és el problema. El que necessito és que me demanen els sindicats i el personal d'administració i serveis que jo doni un calendari. Doncs jo aquest calendari ara ja el puc visualitzar. Ja podem establir quins seran els reptes, els que ens volem afrontar i quin procés de negociació farem i durant quant de temps. Aquí és aquest consens de qui serà aquesta potent gestió del nostre personal que els empoderarà, els posarà en valor perquè necessiten. Realment tenen un gran valor però ha estat una mica ignorat i jo aquí tinc que ser la seva defensora. Deixi'm que li pregunti una última cosa, encara em deixen 10 segons més. Aquestes són les primeres eleccions en 3 candidats, candidat és candidat, no? Per tant, pot haver segona volta. Vostè creu que hi haurà segona volta?
Jo crec que no. Jo esperaria que no hi fos, perquè nosaltres ens creiem, bueno, pensem que tenim un projecte molt potent i que crec que ens poden donar la confiança a nosaltres. Maria José Figueres, gràcies per acceptar la nostra invitació i per estar una miqueta a conversa en aquest darrer programa que TAC12 ha plantejat per fer això, conèixer de més a prop les principals propostes de les candidates i el candidat a ocupar, com dèiem, aquesta cadira al rectorat de la Universitat Rovira i Virgili. Com sempre, gràcies per la seva atenció.